Maria Aznar ha decidit avui traslladar 21 presos d'ETA ingressats en centres fora de la península a presons més pròximes al País Basc, la majoria a Andalusia. Aznar ha justificat l'acostament per consolidar la pau després de 3 mesos de treva. Entre els reclusos hi ha els 2 que representaran ETA en les negociacions amb el govern espanyol, Lassa Michelena i Zarbate Arregui, i altres amb un historial sanguinari, com Domingo Troitiño i José Ignacio de Juana. Mentre que els partits d'àmbit estatal s'han mostrat d'acord amb la mesura, els nacionalistes bascos l'han criticada per insuficient. Els aversales d'Euskal Herritarrok no la consideren ni un gest significatiu i el PNB l'ha qualificada de presa de pèl, per la qual cosa mantenen les mobilitzacions convocades. Per segona nit consecutiva, l'operació Guineu del Desert ha tornat a sacsejar l'Iraq amb el bombardeig més llarg i intens des del final de la Guerra del Golf. Aquesta vegada l'aviació nord-americana i britànica s'ha afegit a l'atac, que segons el Pentàgon ha tocat 50 objectius estratègics. Diversos diplomàtics occidentals i mitjans de comunicació acusen el cap dels inspectors de l'ONU, Richard Bartler, de manipular l'informe que va servir de base per justificar l'operació. El Tribunal Suprem s'ha pronunciat aquest migdia a favor d'un indult parcial per a José Barrionuevo, Rafael Vera i la majoria dels altres condemnats pel cas Marell. Així ho ha decidit la Sala Segona, la mateixa que els va jutjar. La mesura a la qual s'havia oposat el fiscal reduiria la condemna en 2/3 i es traslladarà ara al Ministeri de Justícia perquè decideixi. 20 jugadors figuren en la convocatòria de Pichi Alonso per al Catalunya-Nigèria de dimarts. Lardini i Roberto no són a la llista perquè l'Atlètic de Madrid exigia 4 milions per cedir-los. El secretari d'Estat per l'Esport, Santiago Fisas, ha assegurat que les seleccions catalanes no podran disputar competicions oficials perquè la legislació no ho permet. És tot. Fins al Telenotícies vespre a 2:15. Arriba camí de l'euro, com cada dia, a només 13 dies perquè neixi la moneda única europea. Avui veuran el cas d'una petita empresa que s'ha de preparar per a l'euro perquè li demanen així als seus clients més grans. Els esperem dilluns. Bon dia i bon cap de setmana.